el Vallès Educa. Iniciarem el programa a l'Escola Municipal d'Adults de Terrassa per conèixer el projecte Badi, que té com a objectiu la formació i socialització del col·lectiu de dones immigrants. Al segon reportatge visitarem Mercavallès amb els alumnes de tercer de l'Escola Teresa Claramunt de Sabadell i parlarem de l'alimentació saludable i el consum de proximitat. I tancarem el programa visitant l'Ametlla del Vallès per compartir amb els alumnes dels tres centres educatius del municipi les segones trobades esportives. Comencem! Avui coneixerem una iniciativa d'un àmbit d'estudis al que no ens hem acostat gaire des del programa, la formació d'adults. Es tracta del projecte Badi, és a dir, competències bàsiques per a dones immigrants, que es du a terme a l'Escola Municipal d'Adults La Llar de Terrassa. L'Escola La Llar és una miqueta especial perquè té dues vessants que divideixen d'una manera l'escola, no? Però totes estan dins la formació d'adults. Per una banda hi ha el que anomenem Escola d'Artesanies, Cuina i Moda, que són ensenyaments no reglats, que el que fem és doncs, ensenyar joieria, estènsil, scrap, cuina, costura. I després hi ha un altre vessant, que és el que anomenem escola d'adults, sí? Que és l'escola que permet a les persones doncs, inserir-se una altra vegada en el sistema educatiu, sí? Preparació per proves d'accés, de grau mitjà, de grau superior, el CAMP, que és un curs específic també per poder accedir, per anar a la universitat. Tenim els ensenyaments de llengües, d'informàtica, els compètics, i aquí també entraria el curs en el que avui hem de presentar, que és el Badi. No? Bueno, el Badi és un projecte basat en dones immigrants, vale? Que va començar l'any 2007 com a un projecte experimental. Interessa que s'integrin en el teixit social més proper que tenen, no? A l'entorn. El que passa és que a vegades costa una mica que surtin del seu entorn més proper, costa una mica. Llavors, una manera és captar aquestes persones en una activitat que a elles els pot agradar, com per exemple és la costura en aquest cas, i de passada, un cop estan a l'escola, se'ls ofereix també una formació bàsica que és imprescindible perquè elles es puguin comunicar amb el seu entorn més pròxim, que són unes classes de català. El que fem és compartir les hores de lectives amb la costura i amb formació bàsica, amb l'objectiu també de que aquestes dones després continuïn formant-se a l'escola. Els objectius bàsics del projecte Badi són la formació i la socialització del col·lectiu de dones immigrants. Això s'aconsegueix gràcies a l'aprenentatge de la llengua, al treball de les docents de l'escola, però també a la motivació de les alumnes. En aquest punt, juguen un paper fonamental les classes de costura. La confecció és un tema que als estrangers els agrada. A vegades en el seu país doncs, han cosit o han treballat o han tingut una màquina de cosir a casa. I llavors, a través de la costura, doncs, aprenen d'una manera més fàcil l'idioma. Com que no estan habituades a anar a l'escola, això de començar per un curs de català o de castellà fa una miqueta de vergonya o no saben ben bé com gestionar-ho. I aquí amb l'excusa de la costura, anem a cosir, doncs aconseguim aquest vincle una miqueta més amb escola, amb llengua i que vegin el profit. És important quan veus que a més moltes d'elles venen caminant des de barriades que potser tarden mitja hora, tres quarts en arribar aquí i han deixat els nens a escola. I veus que venen cansades i potser han deixat el dinar fet i dius, ostres, tot això i venen. Vull dir que comporta tot un afegit a les seves obligacions, que si realment elles no estan motivades per venir i no veuen que treuen algun profit, doncs les perds, no? L'aprenentatge de la llengua és un dels grans objectius de les dones que participen al Badi. És una eina molt important per relacionar-se amb el seu entorn, que millorarà la seva integració a la ciutat i cobrirà les seves noves necessitats comunicatives. El que passa és que som dones que moltes vegades ja porten temps aquí i que saben moure's perfectament per Terrassa. Per tant, anys enrere sí que ens trobàvem gent que acabava de venir. La major part de dones que tenim ara, tot i que no, a vegades a nivell de llengua els hi costa i els hi costa parlar, moltes vegades més per vergonya que altra cosa,
ja saben moure's a Terrassa, ja fa temps que viuen, no són nouvingudes moltes d'elles, algunes sí, però la majoria no són nouvingudes. Un motiu molt important quan els demanes amb elles per què volen, o sigui, per què els agrada fer català, és perquè volen ajudar els seus fills a l'escola. Llavors, totes tenen fills, la majoria tenen fills, que són nascuts aquí ja, i clar, se'ls hi fan grans i els demanen ajuda. I clar, aquí es fa tot en català, moltes coses en català, altres en castellà, però la part de català, doncs clar, elles tenen ganes de saber. Durant la setmana fan 3 hores d'aprenentatge de la llengua, bàsicament en català, sí? Que és un aprenentatge de la llengua moltes vegades molt social, molt de comunicació, molt del que elles necessiten en el seu dia a dia per anar a comprar, per moure's per Terrassa. I és un aprenentatge de la llengua que el que intentem és que agafin la base a nivell, sobretot, oral, perquè, si el curs que ve volen, puguin ja passar a un castellà o un català A1 i puguin començar a fer coses més escrites. Quan acaben ja coneixen l'escola, ja s'hi senten, normalment ja s'hi senten a gust, llavors és fàcil dir-los, doncs mira, a partir d'aquest nivell que tens tu, doncs podries continuar fent aquest curs. Llavors ja serà només sense costura, vale? Només serà català o només hi ha gent que fa falta alfabetitzar-la o continuar alfabetitzant-la, i normalment s'hi queden i continuen. Tot i que la formació d'adults sempre ha tingut un component social molt important, el treball amb el col·lectiu immigrant és una vessant relativament nova que suma aquesta feina. Un projecte com el Badi mostra com una escola d'adults pot convertir-se en un referent d'acollida dintre del municipi. Hi va haver uns anys enrere en què va haver-hi un boom, que vam passar de fer-ne pocs a haver-nos de dedicar molt a això. Però continua, encara hi és i encara continuem rebent molta gent que ve com a primera o primer recurs a trobar. Perquè és que si no, aquesta gent on ho farà? I formació d'adults és un lloc ideal per fer això. Aquest projecte, doncs, crec que és molt positiu per aquestes persones, per això, pel que dèiem, perquè surten de casa, perquè es relacionen, perquè tenen altres contactes i perquè, vulguis o no, volen superar-se. És un projecte, jo crec, molt adequat a elles. Les ajudarà molt si volen, a més, promocionar per fer altres coses. És un projecte potser de petit format, que no és un gran projecte, perquè clar, són les persones que són, però es valora molt positivament, perquè a vegades fent petites coses són les que realment el dia a dia són les que valen, no? Però que va molt bé.